Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers farem una llibreta de reutilitzats. De fet, farem servir sobres que ens donen a les botigues, a vegades d'aquestos de paper, quan ens fan un regalet. Sí que és veritat que estan potser trencades, però les podem reutilitzar, ja sigui d'algun menjar, alguna botiga, de roba. Algun cop el que faig és passar-hi una mica a la planxa si estan molt arrugats i si no ho deixo tal qual. Com veieu, he triat uns colors que són bastant... lliguen bastant, uns rosats, salmonats, aquestes flors, per poder fer la llibreta. Aquestes tres bossetes o aquestes 3 sobres els faré per l'interior, que això serà un pas després, i aquesta l'he triat per fer l'exterior, per fer el que seria les portades de la llibreta, la part de fora. Sí que és veritat que hauré de tapar aquestes lletres que porten coses de la botiga i la marca de la botiga. Sí? Doncs el primer, ja veieu que és força fàcil, és doblegar la bossa per la meitat i veieu, ja tenim feta la primera part, que és molt fàcil. Molt bé, continuem ara decorant o més que res tapant el que és la marca de la botiga. No sabia si fer una mena de quadre al mig o potser aprofitar aquest paper. Ja ho sé que tapo molt, però que també m'agrada, i potser aprofitar i fer-hi una petita butxaca aquí. Em penso que faré això. Aquest paper també és reaprofitat, és un paper d'empaperar parets. Sí? El que he de fer és tallar-lo una mica. Ara faré la talladora. Això ho aconsegueixes amb algunes botigues de pintura, d'alguns catàlegs que ja estan en desús, i els pots aconseguir allà. Les tisores, aquí no m'ha quedat del tot bé, farem un repàs. I em sembla que és una mica llarg. Sí, me sobre res, aquesta punteta. A més, aquest paper té força flexibilitat, no és cartró i m'anirà molt bé pel llom. Sí, jo crec que sí. Taparem just aquí, posarem cola així i tindré una butxaca. Ara el que, si em permeteu, vaig a passar-hi una mica la tinta. Molt bé, he aprofitat i també he tintat una mica el que és la portada i per dins una mica, i ara passarem a posar la butxaca. De totes maneres, torno enrere perquè és el que passa quan fas aquesta classe de manualitats. Estava pensant que si cuso la llibreta, els fils que em sortiran per aquí els puc tapar al mateix temps que faig la decoració de fora. Per tant, primer cosirem i després posarem aquest paper. Me'l guardaré. Ja passa això, mentre estava entintant ho anava pensant. Molt bé, doncs tindrem això tapat, anirem a dins, i això que la veritat s'està tota l'estona empegant, l'hauríem de posar-hi un paper
per aquest fet, perquè aquesta cola és força resistent. Podria fer un paper de música. Què més tinc per aquí? Massa vermell. A veure aquest. Aquest estaria bé, que és uns tons... M'agrada aquest. Perquè aquest d'aquí blau és massa curt. Molt bé, aquest mateix. Aquí agafarem la mida, agafarem de dalt i he de tallar un llapis, sisplau. El llapis no vol aparèixer, doncs s'emboli. Fins aquí. I d'ample com fins aquí. D'acord. Agafo la talladora i... Upi, perdó. Ui, ui, ui. Ai. Molt bé. Tallarem aquí. I tallarem aquí. Si no es té la talladora, regle i gabinet o regle i tisores. Comprovem i tornarem a entintar. Molt bé. També he aprofitat a fer aquesta petita, aquí aquesta línia, perquè jo ara quan encolaré això es veurà una mica més ben acabat. Sí, veieu? La veritat és que aquesta cola d'aquí enganxa molt, però jo hi he de posar la meva cola i una mica per aquí les vores. Això també ens reforçarà bastant el que és la solapa del sobre i d'aquesta manera no se'ns serà tan fàcil de trencar. Hem de pensar que si ara aquest sobre passa a ser una llibreta, ha de tindre una mica més de força. Anem a veure. Força bé. Hem d'evitar que estigui just al plec, perquè si no, després no té el joc per girar, per plegar-se, vaja. L'apreto ben apretadet. Molt bé, ja tenim reforçada el que és la tapa i d'aquesta manera no se'ns encole el que és la mateixa bossa de paper. Molt bé. Bé, ens adonem que aquí el blau aquest és molt maco, però hi ha la marca de la casa, per tant, jo em penso que hi posaré una mica de passamania d'aquesta blonda o com se digui, perquè no es veu lo de dins i quedarà un detall maco. Per tant, som-hi. Tallem per aquí. I enganxem. Força cola també perquè com que no sabem exactament on caurà el que és els foradets, doncs posem cola. També hi podríem posar un tros de paper, una cinta, però m'ha fet gràcia posar-hi això. Així o això, així. Molt bé. Seguint la línia. D'acord.
sense estirar-la gaire, perquè si no després al assecar-se la cola es pot doblegar el paper. Simplement un toc. Molt bé. Retallo aquí. I retallo aquí. I ara jo, perquè me duri més temps, a part de vigilar aquesta punteta, el que faig és posar-hi, a veure si ho veieu, és posar-hi un toc de cola aquí al final. Sé que aquesta cola es torna transparent i això farà que no se me desfili la puntilla aquesta. Veieu, una mica així. Ja veureu com quan s'aixugui la cola queda com apretat, com més dur. Aquí falta un toc. I no se desfila. Molt bé. Molt bé. Ara, a la part interior, o sigui, la que seria a darrere de tot, em voldria tapar això. I havia pensat si posem aquesta bossa de paper aquí, que també es pot convertir en un altre espai per posar-hi coses. Llavors podria aprofitar quasi tota la llargada. Sí, jo diria que sí. I això aniria com fins aquí. Estic mirant de tapar això. Llavors això simplement ho doblego. I ara he de pensar si vull que aquest sobre que anirà aquí vagi amb solapa o sense solapa. Jo crec que hi posaré solapa. Sí. Llavors he de tenir en compte que he de tallar solapa. Aviam. Jo diria que la faria una solapa així, ja n'hi ha prou. Molt bé. Tallarem aquí. I perquè això sigui solapa hem de tallar la part interior, sí? Tenint en compte que aquí hi ha doble... Hi ha aquest, com se deu dir això, com una mena d'acordió, que el tallarem. I llavors tallem aquesta part d'aquí. Això també, fora. Vale. I ara el podem fer una mica en forma. Per fer les dos puntes iguals, el que faig és agafar-ho així i ara faig una mica de forma rodona. Sí. D'aquesta manera em quedaran més o menys, si no m'ho moc, perquè al final ho he mogut, les dos iguals, sí? I aquí, per fer més fàcil posar i treure les coses, també hi faré una petita... Ho faré una mica més... no sé, com un semicercle. Aviam, que me quedi al mig. Junto aquesta amb aquesta. Intentant no arrugar gaire el paper. I així me quedarà això per facilitar de treure i posar els papers. Sí? Vaig a intentar entintar-ho tot una mica i ja ho colaré aquí.
Bé, sempre dic que això és bastant personal. A mi m'agrada donar-hi aquest toc. A vegades quasi ni es veu, però m'hi agrada. Es veu una mica més la diferència. Es pot fer més fort, més fluix. Ara ja està. Aviam. Ara l'hem d'encolar aquí. Sabem que aquí no m'arriba, vull dir, no se me veu. Sí, jo crec que aquí està bé. Hi ha un petit truc, que és que quan empeguem un sobre i si volem posar coses, no hauríem d'arribar just a la punta. Hauríem de deixar un espai perquè el sobre es pogués expandir. No sé si m'explico, però tant per dalt com per les vores no s'ha d'arribar just a la punta. Un truco que m'han ensenyat i sembla que va bé. Per tant, farem cas i veieu que no arribo a les puntes. Com sempre dic que les puntes són molt importants. Al ser un sobre, si volem posar-hi moltes coses, o papers, fotografies, receptes, el que sigui, haurem de deixar millor una mica d'espai. L'encolarem sobretot que quedi tapada la part de dalt, el més recte possible. Veieu? Quedarà molt bé. El deixarem eixugar una mica. Bé, ara passarem a posar els fulls interiors. He triat uns quants papers una mica diferents. Aquest té una textura força com paper reciclat, sembla. Aquest té més brilla una mica. Un paper d'aquarel·la, paper quadriculat, de ratlles, més quadriculat, i una cartolina. Això ho barrejaré una mica perquè quedi així una mica, que hi hagi una mica de cada. Res, és doblegar-les per la meitat. Sí que és veritat que les he hagut de tallar una mica perquè fossin de la mateixa mida, que no sobresortissin de la tapa. Barrejo textures, barrejo gruixos. Ara aquí. Per exemple, aquest que brilla, doncs, podem posar per aquí al mig, encara que sigui més petit, ja sabeu que una mica així. I aquest, com era més llarg, en comptes de tallar-lo, el que he fet és que l'he doblegat, i així quan s'obri, ara us ho ensenyo. Epa. Per exemple, posarem aquí. Perdó, quan s'obri aquí, tindrà una pàgina que es doblegarà, que s'obrirà. Ara m'hi fixo que aquestes les he posat al revés. Ho giraré, perquè aquest marge és més ample. Aviam. Aquestes que veieu eren d'una llibreta i el que he fet és desfer, no sé si es veu gaire, desfer el fil. M'han quedat uns forats, no passa res, però és reaprofitar una llibreta que encara no s'havia acabat, no estava acabada, i l'he volgut agafar uns quants fulls que quedaven. Em sembla que la cartolina la posaré més al mig. Bé, ja m'agrada així. I això anirà aquí. Molt bé. Doncs ara l'anem a cosir. Per cosir-la, primer, si hi hagués algun, com he vist abans, aquest fulls d'aquest tipus que ha d'haver, donar-nos, mirar que tot estigui correcte. Sí? Aquesta petita que hi ha per aquí al mig m'ha de quedar força al centre perquè hauria d'estar agafada per dalt i per baix. D'acord.
I ara anem al centre i farem la costura. Molt bé, per cosir, quan ja tenim l'agulla enfilada i tot, el primer que hem de fer és fer els forats. Jo en faré 3. Llavors, per fer els forats, agafo un tros de paper que sigui de la mateixa alçada, i el que faig és buscar la meitat, que simplement és partir el paper en la meitat. Ja tindré la meitat és aquí, sí? I a on vulgui els altres 2. L'únic que vull mirar una mica és aquell paper petit que tinc per aquí dins, aquest, que me quedi dins. Llavors, per exemple, puc posar aquí. Llavors jo faig així. Veieu que l'he marcat aquí? Doncs aquí faig un petit plec i així ja sé, mira, just a la ratlla del llibre. Ja tinc les 3 marques. I així ja sé que aquesta, que es queda a dintre, que és la més petita, me quedarà agafada a les tres costures. Intento posar els papers bé. I aquí i a sota hi poso una mica de feltre perquè el forat me sigui més fàcil de fer. Aquesta és la part que he de pensar més, perquè és la que ha de quedar més ben feta. Bé, jo crec que ja estarem. Posem la papereta aquesta amb les 3 ratlles, agafo una agulla força ampla i punxo. Vaig a l'altre i punxo. He de travessar els papers i el sobre que m'està fent de portada. I aquest d'aquí. I aquest aquí és el que no vol sortir, però el farem sortir sense punxar-me, apretant, confiança, i el tenim aquí. Ups, la càmera. Veieu com... Ups. No ho veieu gaire, però està aquí la punteta. I aquest el deixo, no el tocaré. Per què no el toco? Perquè així no se m'escape. Tinc l'agulla enfilada de dins cap a fora. Després hem de passar aquest d'aquí. Un giro. Si no vol passar tot seguit, farem a trossos, no passa res. Molt bé. Ara ja podem treure aquest que ens aguanta. Aquest l'intentarem aguantar amb aquest ditet. I aquest cap a fora. No és difícil, s'ha d'anar a poc a poc. Molt bé, aquí l'estic aguantant. I ara la part una mica més complicada és passar, aquests estan ben estiradets, és passar aquest per aquí, sense que s'enganxi amb els fils. A vegades jo el que faig és passar-ho al revés, i així, si més no, no se me queda enganxat amb els altres fils. Llavors mirem, diuen que quedi un al costat i un altre a l'altre costat. Molt bé. Estirem. Estiradet, ben estiradet. I farem un parell de nusos. I ja ho tindrem. Sí? Un parell de nusos. Ja tindrem la llibreta cosida.
Ara el que m'agrada fer és passar el dit o passar la plegadera perquè quedin totes les pàgines ben marcades. I ja estaria. Molt bé. Guardem la castura. S'ha de ser ben organitzat. Molt bé, ara ja podem posar la butxaca que hem dit, que donarà la volta per aquí i ens reforçarà el que és el llom i tot el que és la llibreta. Llavors agafarem, això no arribarà, hauria d'arribar com per aquí una mica més, a veure si la cola vol col·laborar. Posarem una mica de gruix, sí, com fins per aquí, més que quedi reforçat. Posaré una mica més i tot, sí. I a la part de baix. Tampoc volem que sigui una butxaca gaire fonda, ja en tindrem prou, perquè el que volem és que aquesta part d'aquí estigui reforçada. Primer encolaré aquesta part i després la giraré. Això anirà aquí. I ara giro i encolarem aquesta. També hi podria ficar una mini butxaca aquí, però no cal. De fet, a darrere no m'hi acaben d'agradar a mi les butxaques. Molt bé. Aquí sobretot. Molt bé, ja tindríem la butxaca. I ara l'únic que ens falta és posar-hi tota la decoració que nosaltres desitgem. Per això pot ser en un altre vídeo. Ja veieu, amb 4 papers hem fet una llibreta.